Hola, molt bona vesprada. Integració total de les persones amb discapacitat. Aquesta és la qüestió que posem avui en este des de Magazine Teresa Fort damunt de la taula. Els proposem que escolten i que veguen l'entrevista que hem realitzat a responsables de la Fundació Espurna de Gandia, que es donen els detalls del treball que suposa el conveni que acaben d'oficialitzar amb la Universitat Catòlica de València, que suposa l'intercanvi de professionals, personal que treballa en amb dues entitats i tot amb aquest objectiu de la integració total de les persones amb discapacitat. Així és que anem a escoltar l'entrevista. Així és, avui anem a centrar el test de Magazine Teresa Fort a parlar de sinergies, en aquest cas concretament entre la Fundació Espurna i també les entitats universitàries, en concret la Universitat Catòlica de València, que s'acaba de signar un acord de col·laboració entre ambdues entitats, però no és l'única universitat amb la qual es treballa des de la Fundació Espurna, perquè també hi ha línies de treball amb la Universitat Politècnica de València. Ja veuen els convidats que ens acompanyen com a directora de la Fundació Espurna, Charo García. Charo, bona vesprada. Bona vesprada. I com a vicepresident de la Fundació, José Pedro García. José Pedro, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, suposo que satisfacció absoluta en aquesta renovació, oficialització. En principi, en la Universitat Catòlica de València, que jo crec que hi són beneficiades les dues entitats, no, Charo? Sí, sí, hi són les dues beneficiades. És un projecte que ja venia de temps, perquè vam fer un projecte europeu i ells col·laboràvem amb nosaltres d'educació inclusiva. Entonces, arrel d'això, van a començar a proposar-nos participar en un màster com a professors d'educació inclusiva. Van dir que sí. Després també teníem uns altres projectes ja que havien firmat convenis no tan marcos, sinó més menudets, per el tema de el voluntariat, perquè nosaltres treballem amb molts voluntaris en el tema de l'oci i ens interessava que s'oficialitzarà més i així ens poguérem dotar de més voluntaris i que els voluntaris, tota la gent que estudia en la rama social, tinguera clar què són les persones amb diversitat funcional i intel·lectual. Clar, perquè és important, en aquest cas, José Pedro, aquesta relació entre l'entitat universitària i la realitat que l'envolta, no? En aquest cas, en aquesta línia de caràcter social, totalment. Clar, bàsicament una de les funcions fonamentals que té la universitat, qualsevol universitat, i concretament la universitat pública, que és en la que jo treballo, és ajudar a recolzar a qui mos paga, que és la societat. Concretament, en el cas de la Politècnica de València, la relació és molt llarga, també per qüestions personals. La meva implicació familiar en la Fundació és una i la meva implicació professional en la Politècnica València. És professor. Jo soc professor en la Politècnica València, en València, en l'Escola d'Industrials, però jo crec que si es comencem a recordar coses que s'han fet, per exemple, el sistema d'informació, l'ERP, que funciona ara mateix en la Universitat Politècnica de València, van començar, o la primera llavor que es va plantar va ser un alumne de l'Escola Politècnica de Gandia, dirigit pel professor Jordi Mauri fa molt de temps. N'hi ha coses que se fan així en Gandia, com el tema dels vídeos, l'activitat. Han fet diversos vídeos que ens els feren també des de la Universitat Politècnica i... Més, ja fa molt de temps, quan la Fundació Espurna intentava promocionar el deport de persones amb discapacitat o diversitat funcional, fem falta unes instal·lacions. Les instal·lacions de la Universitat Politècnica en València són enormes i teníem accés al entonces rector, que era Justo Nieto, vam entrar en el despatx, vam demanar, ens fan falta unes instal·lacions, va dir, de fet, i des d'entonces, ja fa 25 anys, les jornades de Copava es celebren allí anualment, i ja ningú sap que va ser la Fundació Espurna la que va entrar en el despatx, que és el millor de tot, les coses funcionen, i n'hi ha alguna gent que se'n recorda, i tal, i uns altres no, però és el millor de tot. Estem parlant de 25 anys de relació entre la Universitat Politècnica i la Fundació Espurna. Sí, això és el deport, que això ha anat continuant, se continuen fent les jornades de deport, de Copava, se continuen fent allí, jo per almenys cada any els veig, no sé si les fan. La jornada de bàsquet, les finals de bàsquet i les finals d'atletisme. I després n'hi ha una altra cosa que té a veure, per una banda la investigació i per altra banda la docència, o la investigació i la docència, perquè la meva manera d'entendre la investigació i la docència és que estan les dues molt imbricades. Llavors fa molt de temps, un alumne meu, Cristóbal Miralles, va començar a fer la tesi doctoral en una cosa superparticular, que és les línies de muntatge en persones amb diversitat. En realitat, és una cosa molt teòrica, però totes les hipòtesis sempre són que totes les persones som iguals,
Claro, es una hipótesis absurda, pero es la que niaba. I, bueno, la van rebentar i d'entendres publiquem molts papers d'investigació pura en això i curiosament Cristóbal és ara mateix el que està liderant la Fundació CEDAT, que és una fundació que té la Universitat Politècnica de València en València. No? És una altra relació, no sé, més relacions que n'hi ha, alumnes que fan els treballs fins de màster en disseny d'aplicacions, en millora de llocs de treball, és també una relació, una miqueta més fluixeta, però és una relació. No, i ara mateix estem posant un projecte en marxa en Favara, en una altra empresa, i és un alumne en pràctiques de la universitat. Clar, tot això es fa, és a doble vessant, que és la inserció social i també la laboral de la gent que forma part de la Fundació Espurna, no? I ahí té un paper fonamental la universitat. És inserció social i laboral. Clar, deixa'm que clave jo la meva punxeta. En el tema de la inserció social i laboral, això té que veure en la filosofia de la Fundació Espurna, no n'hi ha inserció social sense inserció laboral. I de fet és una qüestió que estem vivint ara tota la societat, no? El problema de la falta d'ocupació i la integració. No? Però particularment en les persones amb discapacitat intel·lectual és una activitat. No? Eixa activitat habitualment es resol sempre els abogats, no? la gent de lleis, fent lleis, però jo sempre dic que som els enginyers industrials els que ens encarreguem de xatxuar, perquè la llei pot dir el que vulgui, però al final el treballador que té que entrar en el meu espai, en el meu territori, jo tindré que acceptar-lo, més enllà de lo que diga la llei. No? I ahí és una llavor que en el nostre grup d'investigació, Rogle, que des de fa molt de temps estem treballant, que és implicar els alumnes d'enginyeria en que siguin conscients de la seva responsabilitat. Perquè és la seva responsabilitat és que quan ve una persona amb discapacitat, en diversitat funcional, de qualsevol tipus, i particularment en discapacitat intel·lectual, que sapem que tenen que fer un esforç extra, perquè n'hi ha que fer l'esforç extra. Però la frase és no hay mejora sin tensión, i entonces aquest estrès addicional que li tirem al sistema, pues, sempre la experiència demostra que redunda en una millora del sistema productiu. Però bueno, ja, jo ja he clavat la meva punxeta. Continuem en Espurna, si vols. Clar, perquè la Fundació Espurna, anem a recordar, des de quan esteu treballant, existís, des de quan existís Fundació Espurna? Naix en el 96 i naix per donar treball, entonces per això aquesta vinculació, o sigui, no és que les coses apareixen, sinó perquè pensàvem i continuem creient que el treball és la millor manera d'inserció social, no? I, sí. I per això la Politécnica des de sempre ens ha ajudat a veure com ho podíem fer. Sí. Nosaltres naixem en el 96 en un centre especial de treball de 5 treballadors i actualment en aquests moments en tenim 100, han passat ja... De 5 a 100? A 100, i han passat ja en 3 crisis, no? No sabem ara on anem, però bueno, de moment estem peleant-les, han hagut moments molt roïns, però bueno, continuem luchant i continuem un poquet el que deia José Pedro, no? Que és una, eixa és la gran llavor, no? Si els ingenieros, quan nosaltres anem a demanar faena, han sentit parlar de que la discapacitat pot entrar en la seva empresa i la discapacitat intel·lectual, ja no és que què m'estàs contant, no? O sea, sí. Ja és que en l'escola universitària li ho vam explicar. Sí. No som uns locos que, bueno, no sabíem què fer un dia i pensem que per això és tan important que la universitat se clave i per això també el altre conveni de la Universitat Catòlica, que no isguen sense saber que no la part social n'hi ha una part acadèmica darrere, no? O sigui, no és només mera voluntat, sí, sinó que n'hi ha una part acadèmica. Però tot siga dit, la realitat, el dia rere dia, això és el que ha de ser, cada vegada hi ha major consciència, però encara hi ha molta, en el teixit empresarial, n'hi ha molt empresari, empreses, que no accepten persones amb diversitat o funcional. És complicat, n'hi ha que entendre-ho. O sea, n'hi ha que entendre-ho. Una persona pot dir en tota la bona voluntat que vol resoldre el problema, però el camió té que carregar-se antes de les 12, saps? Ja tinc prou problemes com perquè m'afegeixis un o més, que és intentar lidiar amb una persona que no és igual. Ningú som iguals, no? però que és més diferent. La diferència està a la riquesa. Clar, sí, efectivament, però quan... això incrementa la complexitat, o sigui, la incrementa, i és un fet que la incrementa. Una altra cosa és que la nostra experiència al llarg dels anys, i bueno, es pot demostrar, és que
ese estrés adicional que provoca treballar en persones que són diferents, com tots som diferents, però una miqueta més diferents, pues fa que tinga que repensar coses. No? Nosaltres hem tingut experiències de productes, quan mon pare anava per ahí demanant faena als empresaris de la comarca, jo me'n recordo d'un producte que encara utilitza en classe com a exemple, d'un producte que ningú volia fer en aquella fàbrica perquè feia molt de ruïdo, perquè era avorrit de fer, tal. Ese producte, quan se va incorporar dins de l'activitat del centre ocupacional, al principi va generar problemes, però aquests problemes se van resoldre, i quan se van resoldre es va multiplicar per 5 la velocitat de fer aquesta faena. No? I ese no és una casualitat, és lo normal, però n'hi ha que entendre també que l'empresa té una dificultat, i per això està la Fundació, i la Fundació en la universitat per ajudar a superar aquesta barrera, i bueno, se fa. A més, per a tindre el contacte directe amb aquesta realitat, comentaves tu abans, aquesta participació de la Fundació Espurna en els màsters, en el cas de la Universitat Catòlica, és màster d'educació inclusiva, que això és fonamental. Ahí vosaltres aporteu, no?, el vostre coneixement en aquest àmbit universitari, en Politècnica, Universitat Catòlica... Sí, ahí entrem ja més en la part d'educació, no? Entonces, nosaltres la relació, com dia abans, comença quan es comencem un màster d'educació inclusiva, perquè tenim un centre d'atenció primerenca en Tavernes que tenim a xiquets de 0 a 6 anys. I nosaltres fem aquest acompanyament a les escoles i ens trobem en una situació de que a vegades els mestres, perquè la dificultat ve perquè tot el món pensa que no va fer-ho bé. Entonces, esa és la nostra aportació. Deixa't aconsellar, n'hi ha professionals que te van ajudar, no tingues por, no? Però no el retires a la primera de canvi, perquè sempre pensem jo que els mestres es retiren, però per falta a vegades de formació o per falta a vegades de mitjos i ante tot per por. Entonces, pergam la por, nosaltres el que estem fent en el centre d'atenció en Dignavall és fer aquests acompanyaments perquè els mestres se siguin, ells tenen una formació, tenen una bona formació quasi tots, se siguin valorats i que venguin que sí que ho poden tirar avant. Si no n'hi ha inclusió mentre són menuts, quan siguin majors, jo què li vaig a contar? O sigui, l'ideal ja no és que l'ingeniero tinga clar que ho ha sentit en l'escola, sinó és viure durant tota la vida que en la teua classe n'hi havia una persona i que aquesta persona podia ajudar a fer aquestes coses. Viure en la diferència. I això jo crec que és el que ens fa bé a tota la societat. O sigui, no només lluitem per els nostres, jo crec que la igualtat es comença per acceptar-nos tots, no? I per viure des de que som menuts, no? I per això la importància de l'educació inclusiva. Clar, de fet, quan eduquem en valors s'ha de treballar des dels primers anys de vida per aconseguir un millor resultat. Clar, el tema és que una cosa és parlar de la teoria i després una altra cosa dur-lo a la pràctica, i en la pràctica pues, n'hi ha dies que vas millor i n'hi ha dies que vas pitjor i has de trobar la força en els dies que va bé per superar els dies que va una miqueta pitjor, perquè bueno, perquè la vida és així. El que passa és que si tu trobes la manera de desfer-te de part del problema, per dir una manera, si dius, bueno, este problema no és meu, la part una miqueta, la teua vida passa a ser més senzilla, no dic que millor, simplement més senzilla. No? I quan tu tens un fum de problemes que tens que anar resolguent, pues, un problema addicional, si te'l pots apartar, és raonable, és lògic que algú diga, pues, jo me puc aportar este problema pues, millor. No? La qüestió és que entengam que és la nostra obligació, no és una paraula obligació, la nostra responsabilitat és jo tinc aquesta oportunitat de fer-ho, durant un cert temps vaig intentar-ho. I ahí està Espurna intentant dir, bueno, i això es pot fer i se pot donar este pas o se pot donar l'altre o això ho han provat i no ha funcionat i això sí que ho han provat. No? Jo crec que això és l'àrea de implicació i sí de la nostra zona de confort per a l'interès general, en definitiva, no? Sí, sí, és així, no? O sigui, és que no té, és així, però i una vegada així, jo crec que tot el món diu, ostres, que meravella, perquè sí. Realment ens aporten moltes coses, o sigui, les millores n'hi ha una cosa, a més, que ho explica José Pedro i sempre, que és el tema de les rampes. Les rampes eren per a les persones amb discapacitat física, per a les caires, no? Les rampes són per a tot el món. Sí. Les rampes, la senyora Maria, que va en el seu carro de compra, pot anar perfectament en el seu carro sense que ningú la tinga que ajudar. Sí. O jo que un dia m'ha trencat el turmell o el genoll, necessite també la rampa, és a dir. Entonces, pensem que aquestes rampes només són per a quatre persones, no? Estem totalment equivocats. Aquestes rampes
participantes s'han fet països quatre persones, però en majoria de tota una societat. Estem parlant de l'índex de treball, que es va parlar de la Politècnica, en aquest cas, de la Fundació Espurna. Crec que en aquest cas, des de la Universitat Politècnica València, també parlem de projectes o programes europeus, no? És a dir, que apunteu, teniu molt clar. La Universitat Politècnica València és una universitat que dins de les universitats espanyoles és de la que més activitat té a nivell d'activitats europees, concretament de projectes europeus. Habitualment això sempre ha sigut de temes de recerca, d'investigació bàsica, jo he participat en prou i entonces, bueno, els veus com una cosa natural. Clar, diguem que l'esforç que estem fent ara és treballar des d'Espurna en projectes europeus. És a dir, totes les avantatges que ens dona parlar en alemans o parlar en eslovacos o parlar en turcos o en grecs, quan fem investigació, ens la té que donar també quan parlem d'integració. Hi han participat en un projecte, ara estem en dos oberts, un que és de deport inclusiu i l'altre que és de l'ús de les tecnologies mòbils, concretament en l'àmbit de persones amb discapacitat intel·lectual, que té les seues particularitats. O sigui, en realitat no sabem molt bé com hem d'utilitzar l'Instagram i com hem d'utilitzar el WhatsApp i ens lleven hores i hores, qualsevol de nosaltres mira el mòbil i diu com ha pogut ser que ha estat tantes hores fent-ho, però clar, si damunt li afegeixes un cert component addicional de, a lo millor, dificultat en escriure, un altre mecanisme de comunicació que la red social no estava pensat per aquesta situació, doncs això complica el tema. Com es té que resoldre? No ho sabem, però ara el que fem és parlar en uns i altres i anar veient cada un com està aproximant-se al problema fins que siguem capaços de dir, bueno, doncs això pareix que funciona i això pareix que no funciona. Jo no puc deixar que els meus fills estiguen tot el temps mirant l'Instagram, tot el dia pegats al flip-flop o com es diga lo de ballar, doncs el mateix ocorreix en les persones amb discapacitat intel·lectual, que alguns són com xiquets, i entonces, bueno, hem de trobar la manera, perquè tampoc pots llevar-li el mòbil, perquè el mòbil té unes possibilitats, una quantitat de coses. N'hi ha una cosa que quan explique este tema, sempre conte en el restaurant Boga, aprofitem per fer una miqueta de publicitat, en el restaurant ve gent que no parla espanyol, no parla ni castellà ni valencià, no? I volen tindre el menú en anglès i tal. Bueno, se pot traduir el menú, i el menú està traduït a l'anglès, al francès i a l'alemà, utilitzant el Google Translator i tal, o sigui, vull dir que per això estan les xarxes, però el més interessant, un dia va arribar a casa un dels meus germans va vindre en una caixa de galletes, una caixa que posava Butter Cookies, i entonces de repente la meva germana Cristina agarra l'Urgel que diu ella, agarra el mòbil i diu galletes de mantequilla. Com ho havia fet? Ho havia après a traduir utilitzant el Google Translator, fent-li una foto al tal, i entonces sabia que eren galletes de mantequilla. Això per a la meva germana o per a ma mare, que tampoc parla molt d'anglès. Vull dir que serveix en general per a incrementar-ho, però té uns perills, i aquests perills hem d'entendre-los també, hem d'utilitzar-los. En Espurna, des de fa molt de temps, tenim ordenadors, alguns d'ells donats per la Universitat Politècnica de València, dels ordenadors que es retiren també, i participen en les xarxes socials i escriuen i tal, i sabem que n'hi ha coses que es poden fer i coses que són una miqueta més complicades. I aquest és un projecte europeu. I l'altre, en el que també tenim molta experiència, és en el tema del deport inclusiu. Tradicionalment, primer és traure el xicó o la xicona del seu entorn i fer-lo fer deport, que no era una cosa en la que estàvem pensant, i entonces passa per el deport adaptat, i això és una realitat que existeix i que, és fenomenal. Perquè tinguem una idea, deport adaptat seria com campeones. No és adaptat perquè això és bàsquet normal, però en la idea que acceptem que fan passos, acceptem que fan dobles i tal. I després està el que és el deport inclusiu, que significa que en el mateix equip tinguem a gent que siguin jugadors, i siguin persones amb discapacitat o amb diversitat funcional en general, perquè tot pot ser. Llavors, clar, aquest deport inclusiu és encara més gratificant per a tots. Jo he jugat a rugbi i he jugat a rugbi inclusiu. És moltíssim més divertit el rugbi inclusiu, potser perquè ja estic major, però el rugbi inclusiu per la diversitat que n'hi ha, que és la diversitat del rugbi, però a lo bèstia.
Bueno, pues d'això també tenim una experiència i altres països pues, tenen altres experiències, en altres recursos, a lo millor en més diners, a lo millor, bueno, cada uno està fent-ho i estem intentant-ho i transmitint i arreplegant informació per a fer una miqueta millor. Compartir experiències. Ja hem esgotat el temps, però hem de fer encara que sigui referència al tema dels pisos tutelats, que és una altra eina de treball, una altra línia que és fonamental per a Fundació Espurna i ja hi esteu treballant-ho per a aquesta integració i, a més, l'autoestima, la independència de la gent que està en Fundació Espurna, no? Sí, sí, això va ser, jo crec que és un dels projectes més bonics que tenim, no? Era eixir ja de les institucions residencials, com s'havia fet tota la vida, i eixir al carrer, que ens veguen, no? Que ens toquen, i en una vivenda tutela pues, tenen que eixir a comprar, tenen que eixir a fer les seues tasques, i entonces, però ja ens han quedat menuts, i estem en aquests moments en un nou projecte, que és la rehabilitació de l'avinguda de l'edifici que tenim en l'avinguda del Raval, que estem de mà de l'Ajuntament, intentant veure a veure si pot entrar en conselleria. Però bueno, estem ahí perquè ens falten places. Perquè realment és algo que s'ha acollit de molt bona gana en la majoria de les famílies i entonces ens falten places. Si no ens faltaren, pues diríem, bueno, ja ens podem quedar tranquil·lets. No? Però com ens continuen demandant, estem ahí a veure si aquest projecte és davant. Treballar per anar a més i responent a les necessitats de la societat. José Pedro Charo, com a vicepresident, com a directora de, respectivament, de la Fundació Esport, moltíssimes gràcies, enhorabona per la tasca que realitzeu i per aquesta passió que es nota quan uno vos escolta. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Gràcies a vosaltres. És el tema que avui posàvem damunt de la taula en el test de magasin d'altres esforços. Per la nostra part, no res més. I ja saben, si tenen ganes de més, de compartir amb nosaltres, demà a la mateixa hora, així, en Teresa Fort.